que és l'adjudicació d'un contracte de lloguer pels casals de barri de Pere Garau i d'Esfortí. D'acord? Bé, teníem una qüestió molt important com hem arribat a l'Ajuntament a participació ciutadana en aquesta legislatura. Entre moltes altres, una d'aquelles era la d'ampliar la xarxa de casals, sobretot amb dos grans impulsos o dos grans pilars. La primera és la d'acabar amb els grans espais buits d'espais socioculturals que hi havia a la nostra ciutat, especialment per la banda de Ponent i per la banda de Llevant, i per l'altra banda també donar un enfortiment al teixit social que ja sabem que està treballant i que ara mateix no tenia un espai públic i estava d'una manera, podríem dir, precària en molts dels aspectes. En aquest sentit, a part, també teníem ara aquest any, com bé sabeu, una de les propostes guanyadores de pressupostos participatius, que era la creació d'un espai sociocultural per la barriada de Pere Garau, una barriada que, com ja sabeu, s'han presentat diverses propostes perquè demanen més espais per la ciutadania, més espais públics i sobretot més espais per aquest teixit social que s'està creixent dia a dia a Pere Garau a través de, doncs, el treball en xarxa de diferents entitats, en Flipar un Pere Garau, entre d'altres. En aquest sentit, hem tardat un poc més del que ens agradaria, però ja sabeu que l'administració i la nova llei de contractació del sector públic està fent que l'engranatge d'aquesta administració vagi un poc més lent, no? Perquè estem aprenent com funcionen les noves lleis en aquesta contractació, però ja el tenim aquí i avui adjudiquem. Se tracta de dos espais. L'espai que donem és en el Fortí. Com veieu, vam treure la convocatòria, s'ha presentat només un adjudicatari, que és el que tenim ara aquí, i per bon coneixement de la barriada, és justament aquell espai on està ubicat l'anterior casal de barri que el Partit Popular en anteriors legislatures va tancar quan va fer aquest barridor de casals de barri, que ja sabeu que va passar en l'últim any de legislatura de Nisern, en el qual va decidir que les entitats veïnals no tenien que tindre espai públic i van tancar-ne 6 o 7 de la xarxa que tenien fins ara. Llavors, tornem a tindre espai públic, tornem a tindre aquest casal de barri a Esfortí, que esperem que juntament amb el que és els casals de barri que s'estan esperant, s'estan pressupostant, com ja sabeu, hi hem vingut 2 o 3 anys amb el tema de capitalitat, l'any passat doncs, ja va sortir fa poc aquest estiu també el casal de Gènova, el que estem intentant és tancar tant per dalt com per baix aquesta clapa que teníem a Ponent, no? I que puguem tindre una ampliació de casals de barri. Esperem que aquesta sigui la primera pedra de molts altres que hagin de venir. Per nosaltres creiem que és molt important posar a disposició de la ciutadania, de les entitats veïnals i sectorials, un espai on puguin treballar directament i puguin desenvolupar el seu context o el seu teixit social de cara a la població. L'altre, el que deia el casal de barri de Pere Garau, està situat al costat, el guanyador, perquè s'han presentat diverses ofertes, el guanyador i adjudicatari és un espai que està en el carrer Pere Llobera número 9 Baixos, just al costat de l'oficina d'atenció a la ciutadania del barri. Això també per nosaltres és una alegria perquè és un espai que és molt diàfan, és obert i està molt a prop d'un altre espai que ja és conegut per la gent del barri com és l'oficina de l'UAC i per tant creiem que així també podrem començar moltes de les iniciatives populars i ciutadanes que se busquen en aquest barri. En el d'Esfortí, perquè ho sapigueu, està ubicat al carrer Bartomé d'Arder número 1. Val? Ups. Bé, així ho passarem a coses més específiques si voleu. Recordar que hi havia una partida de 60.000 euros de pressupostos participatius per aquest barri per aquest casal d'en Pere Garau, val? Que fou una de les propostes més votades de l'edició 2017. Que es va presentar a títol particular, però després ha sigut molt, molt recolzada per la resta d'entitats i col·lectius que hi ha a la zona, val? Que se tracta d'un local de 226 metres quadrats amb dues sales per activitat i una recepció, que ja té els banys adaptats i aire condicionat, val? I que ara la participació engegarà els tràmits per adequar aquest local i calculem que a principis de gener o a mitjans de gener ja estigui a punt perquè s'hi puguin presentar aquestes activitats. Val? Com sempre, recordar que Pere Garau és una de les barriades més poblades que tenim a Palma, que té molt pocs espais públics. Estem parlant de 29.000 habitants que ara podran gaudir d'un espai comú com és un nou casal de barri. Així mateix, i de manera temporal, Participació Ciutadana ha posat a disposició de l'oficina de districte Llevant
aquest nou casal de barri, el que és la peixera que li diem, que és aquesta recepció que hi havia, perquè se puguin establir de manera temporal mentre s'està arreglant el casal de Son Gotleu. Això ja estem en tràmit i esperem que en el moment d'apertura puguem tindre ja l'oficina allà, perquè també creiem que és molt positiu que l'oficina estigui en un barri on hi ha tanta demanda veïnal. Per lo que parlàvem del lloguer, és un lloguer de 1.300 euros al mes més IVA, d'acord? I en quant al casal d'Esfortí, com us deia, se troba al carrer Bartomeu d'Arder número 1 i és un casal que té quasi uns 310 metres quadrats i té un estat de conservació bo, per lo que dèiem, no? Perquè ja havia sigut casal de barri amb anterioritat, dos banys adaptats, cinc sales per activitats, més una cuina i un traster, això vol dir que també allà se podran realitzar activitats de cuina, que també és una de les activitats que més mos demanen per part de la ciutadania per fer. Està molt de moda el de poder fer cursos i tallers sobre diferents tipus d'alimentació i de cuines del món. Val? Té aire condicionat i barreres automatitzades, val? I creiem que donarà molt de joc, no només pel barri d'Esfortí, sinó també pels barris colindants, com pot ser Son Cotoneo, pot ser també a Son de Meto, que ja sabeu que l'associació de veïns de Son de Meto té una alta capacitat de teixit associatiu, té una gran comunitat d'activitats i de població que hi van i que creiem que això també farà que puguin tindre aquest espai per poder realitzar més activitats i utilitzar-lo de manera dinàmica entre les diferents entitats d'aquests diferents barris colindants. D'acord? L'Ajuntament pagarà 1.100 euros mensuals més IVA en aquest cas. D'acord? Ara estem pendents de fer reunions entre participació i les entitats dintre del mateix espai per poder explicar-los ja des d'una manera molt més propera l'espai, que el mirin, que vegin com funciona i poder intentar posar-lo en marxa, com bé deia, aquestes sessions d'ús per les activitats que puguin establir-se a la barriada a principis o a mitjans de gener. I de moltes gràcies, amb això només acabar de dir que a poc veiem com els pressupostos participatius se van realitzant, més lent del que mos agradaria participació, ja sabeu que participació és l'impulsora però no és l'executora, en aquest cas sí que som executors perquè el casal de barri és nostre i com veieu doncs nosaltres sí que fiquem tota la velocitat possible per poder fer aquest compliment dintre del que és l'any que toca. Fora de l'ordre del dia, que de tota la resta de punts, si teniu qualque pregunta ja me la fareu, però que són bastant de tràmit tots, jo el que sí que vull és apel·lar a la tranquil·litat, que els pares estiguin tots molt tranquils perquè els seus fills no se quedaran sense calefacció a les escoles. Això és un punt que jo volia recalcar avui, que estem pendents d'un informe de jurídics que tindrem segurament entre avui i demà i amb el qual durem la pròrroga extemporània a la Junta de Govern la setmana que ve, si tot va bé. Ja sabeu que mentrestant la conselleria cobreix fins a, després de Nadal el subministrament de gasoil que faci falta a totes les escoles de Palma que funcionen amb gasoil, que són 21, i a partir d'aquí nosaltres ja podrem tenir en marxa aquesta pròrroga extemporània fins en el moment que s'adjudiqui el contracte definitiu.